ganes de caminar no n'hi ha, no en tinc de ganes de caminar jo. Però s'ha de fer un poc de salut, s'ha de fer un poc per salut, per aquí i per cosset. Malament sigui mitja horeta de caminar, esforçant-se. Bé, i això, i ara he agafat el bus i he anat fins una distància llarga, però que puc caminar sense esgotar-me, perquè això també és important. Has de cansar-te per caminar, però no t'has d'esgotar, no has d'estar... No has de treure la llengua de fora si vas caminant. Si t'estàs entrenant per participar a qualque carrera, sí que t'has d'esforçar, sí que has d'anar una miqueta de pressa i per a caminar. O sigui, caminar per mantenir salut, per mantenir-te i tal. No, per fer una bona caminada tampoc importa encalentir-se els músculs massa, però no te posis a caminar després d'haver dormit. Primer desperta't, pren un cafè, pren un colacao, pren el que prenguis des de matí i després ja, bé, vestint-te i tal, però te vesteixes, el teu ritme i després a caminar. Que no tens ganes de caminar perquè, que no caminis durant un dia no passa res, o 2 o 3 tampoc passa res, però si te decideixes a caminar un dia i després resulta que el dia següent no camines, per favor, no te prenguis el pèl a tu mateix. Però si dus 3-4 setmanes caminant i passa qualque cosa dolenta que no tens ganes de caminar, no te fa ganes res, s'entén perfectament. I el consell és que caminis una hora, però tots sabem que no sempre tenim una hora per caminar, o no sempre podrem caminar una hora. Si, per exemple, una persona molt grassa, caminar una hora li costarà, i de fet de vegades ni podrà. O una persona molt prima que igual, el mateix. Jo dic una hora perquè és estàndard, però per començar a habituar-te, pots començar amb mitja hora. Escapat, ja a mitja hora, escapat. I els músculs de les cames ja han funcionat, ja van bé. Després
una cosa a tenir en compte, si vas en l'estiu, ves a hores que no faci molt de sol, o sigui, a partir de les 6 de l'hora baixa, com a prest, en l'estiu, a partir de l'hora baixa, a partir de les 6, és de matí, de bon de matí, però de bon de matí significa antes de les 9. Si antes de les 9 no és caminat, passes a les 6 de l'hora baixa. Per què? Perquè si no, te pot passar el que me va passar una vegada a mi, que quasi me vaig trobar. Per això, i dur una botelleta d'aigua. Sí, és important beure, perquè sense una botelleta d'aigua no veus el que es necessita i després, quan arribes a casa, arribes cansat o cansada i a lo millor veus un litre d'aigua seguida i no és bo. Per tant, si voleu caminar, m'ha pareix molt bé. Per cert, una hora de mitjana, però si qualque dia faig una excursió de 4 hores o de 5, no passa res. No. De fet, tinc una sorpresa gran si és que qualque dia arribam a 100.000 personetes. Si qualque dia arribam a ser 100.000 personetes, tinc un repte. Un repte que ha fet bastanta gent. No tothom se n'ha sortit. Jo dic quan siguem 100.000 perquè llavors ja tenen la forma física com per provar-ho, com per intentar-ho, i s'ha de fer 100.000 passes en un dia. Que és complicat? Sí, és complicat, o sigui, si no tens una bona forma física, ni ho intentis, ni ho provis. O sigui, primer, camina una hora al dia, cada dia, anem. Si un dia, jo què sé, estàs malament o simplement no te fa ganes, no passa res. Però primer, entrenar. Abans de fer reptes tan grans, primer entrenar i controlar-ho amb pulsaretes d'activitat. Primer fer 10.000 passes durant un mes. 10.000 passes en el dia durant un mes. Després, començar a augmentar activitat. 20.000. Després de les 20.000 passes en els 30.000. I així, a poc, vas creant hàbits i quan arribis a 60.000, perquè no vas dir no, perquè 90.000 passes o sigui 80.000, 90.000, 70.000 passes són moltes de passes. Ja 60.000 són una barbaritat. Però si qualque dia vols fer un repte de 700.000, com a mínim,
fes el repte de 60.000 passos en dia durant un mes. I aquí sí que te recomanaria que no t'anessis cap dia. I això, si vos ha agradat el vídeo i voleu més consells sobre com preparar-vos per caminar i tal, subscriviu-vos. I aquí, allà, més caminades.